Hola, avui el nostre objectiu és que aprengueu a comprar peix de proximitat. Primer de tot, què és el peix de proximitat? Doncs el peix de proximitat és el peix que es pesca i es ven a les llotges de la costa catalana. És peix, són barcos que van i venen el mateix dia, és del mateix dia, que no ha patit cap tipus d'elaboració ni se li ha aplicat cap tipus de producte químic i són pesques que sempre són sostenibles, que tenen vedes, que es treballa perquè cada vegada es regeneri el fons marí i que a més treballa amb modes de pescar que faciliten que es regeneri el fons marí. Molt important, on hem d'anar a comprar el peix? Doncs idealment heu d'anar als mercats, heu de visitar aquelles peixateries, aquells peixaters o peixateres que han anat a les llotges i han vist per vosaltres què hi havia en cada moment. Llavors, molt important, en les peixateres a vegades hi ha producte que és de proximitat i producte que no ho és. Un gran truc tenim, si una peixateria té cananes, té bròtoles, té molleres, té gamba blanca, sol ser una peixateria que té peix de proximitat i que cada dia va a la llotja i té un producte fresc. Si veieu que té algun d'aquests productes, però que està una mica com vellet, això vol dir que no hi va cada dia i que potser només és una part d'aquest peix que compra. I si veieu que no hi ha cap d'aquests productes, vol dir que rep peixos d'altres llocs. És molt important veure això per saber què esteu comprant. A vegades no us dona temps, llavors hi ha diferents maneres d'intentar comprar peix. Intenteu anar sempre a supermercats, si no podeu anar al mercat, en què tinguin peixateria, que hi hagin persones al darrere que us puguin explicar i us puguin dir quin peix hi ha en cada moment i que també podrem trobar aquestes espècies. I si no, doncs també podem fer una compra online perfectíssimament, que hi ha grans iniciatives en aquests moments que us poden portar el peix a casa del dia i perfectament. Que no us faci por el tema de les espines, perquè podem sempre demanar el peix filetejat i sense espines. Per tant, el demaneu i per això les peixateres, els peixaters que us atenguin estaran encantats de dir-lo com cuinar-lo, què fer-ne i treure-us les espines. Després també és molt important inspirar-se, és a dir, trobar altres llocs on aquest peix es cuini. Per exemple, si aneu a restaurants que són vinculats al territori, amb iniciatives comarcals, amb iniciatives com Slow Food o iniciatives que treballen amb organitzacions de productors i que comprin directament a llotja, sempre tenen el producte de temporada i fresc i tenen maneres de cuinar-lo que són maneres normalment tradicionals i que garanteixen que aquell producte treu el seu valor més exquisit i més fantàstic. Així que jo crec que és una molt bona manera. Important per comprar el peix. Sabeu diferenciar com és un peix fresc? Normalment sempre es diu que les ganyes, que és això que fan servir per respirar, siguin vermelles. Sí, això és veritat, però no tant que siguin vermelles, sinó que estiguin com fresques, que no estiguin gelatinoses, que no estiguin com dures, que estiguin tendretes. Per què? Perquè a vegades hi ha peixos de terra, que van molt per la terra, com un moll de fang o una bròtola, que si recient pescades els hi mirem, tenen les ganyes marrons, però perquè ells van pel mig del fang, llavors les hem de tocar i veiem que és com una sorreta. Una cosa que a mi m'agrada molt és tocar el peix, que no estigui greixós, o sigui, que no estigui com més oliós, que estigui fresc, que olori a mar, que l'escata no es desenganxi fàcilment i sobretot, molt, molt, molt important, els ulls. Llavors, depèn del peix, l'ull és d'una manera o una altra, però és com tot, vull dir, un ull molt nítid, molt brillant, molt ben definit, vol dir que el peix és molt fresc. Un ull com ja vidriós, grisós, que tira cap als grisos o cap als grocs, ens indicarà que aquell peix té més dies. Així que jo crec que teniu aquí unes quantes eines per comprar peix fresc i de proximitat. I sobretot, no us frustreu. Si un dia aneu a la peixateria o compreu un peix que al final no us ha acabat de fer el pes i al final veieu que no l'heu encertat, continueu intentant-ho, perquè al final és quan n'aprenem. No perdeu la por i mengeu molt bon peix.